Molt bé, anem a explicar com fer una multiplicació de dos factors. Un dels dos factors és d'un dígit. En aquest cas, multiplicarem 37 per 8. Comencem multiplicant el 8 per les unitats. 8 per 7, anem a la taula del 8. I 7 per 8 serien 56. El 6 el posarem a la columna de les unitats i el 5 passarà a sumar a la columna de desenes. Ja hem multiplicat les unitats, doncs ara anem a multiplicar el 8 per les desenes. Doncs multipliquem 3 per 8, 24. Aquest 24 el que hem de fer és sumar-li les 5 que abans ens havien emportat. 24 més 5 són 29, i el 29 el que fem és el 9 el posem a la columna de les desenes i el 2 a les centenes. Ja tenim el resultat de multiplicar 37 per 8, que són 296. Els termes de multiplicació són els dos factors, són els que multipliquem, en aquest cas el 37 i el 8, i el resultat és el producte. Molt bé, espero que us hagi ajudat. No us oblideu de visitar el bloc de tercera Escola Sant Josep, el bloc de quart i la pàgina web de l'escola. Moltes gràcies.